Ja ho tinc! Acabo de comprovar que amb la integració d'anticossos adjunts anul·lem els enzims dels carcinomes que eliminen les proteïnes superficials per passar desapercebudes. Gràcies a ells són fàcilment localitzables per linfòcits T. Què m'estàs contant? Jo he estat fent 1000 proves i no hi ha manera de desxifrar tan complicat laberint. Si això fora veritat, seria meravellós. Imagina, amb només una vacuna es paralitzara la reproducció de cèl·lules males. Fora tractaments molestos i inaguantables. A veure, a veure! No pot ser. Una altra vegada portem així un tall de llum tota la setmana. Així no hi ha que puga continuar estudiant i investigant. Algú ens pot explicar què és el que passa amb la llum? Xics, ha arribat una carta. Estimat client, lamentem comunicar-li que els seus rebuts han estat retornats i que per aquest motiu ens veu l'obligació de tallar la llum en el punt de subministre en la direcció la qual detallem tal. Com que retornats? Que no hem tingut cap ingrés aquest mes per a pagar un rebut de llum? Vaig a revisar el compte bancari a l'ordinador a veure què passa. No vull ser agorera, però això pinta malament. No hem rebut cap donació per a la investigació des de fa 5 mesos, ni de particulars ni govern. S'han anat esgotant les reserves en despenses de laboratori, subministres, etc. I no oblidem que comprarem el nou equip i que gràcies a ell sembla que anem avançant. Si és veritat, això va ser una despesa important. Sembla que no poden seguir en la nostra investigació. Ara que veurem una llum al final del túnel. Com no se'ns ocorrisca la idea de recaptar fons, mai aconseguirem donar amb la vacuna perfecta. I jo convençut de que havia arribat molt lluny amb la meva investigació. Se m'ocorre una idea. Per què no demanem ajuda a les comissions falleres? Jo tinc una amiga de la falla Nicolau Andreu que m'ha contat que en la seva falla tots els anys fan una donació de diners que recapten amb invitacions per anar a veure unes gales molt xules de curs fallers i cada any va una associació diferent. Igual, si lo demanem, pot ser que enguany, que és el seu 10è aniversari del concurs, pensen en nosaltres. És una gran idea. Necessitem col·laboració immediatament. Per seguir investigant, no podem parar ara. És per la salut de tots. Laia, eres tu? Hola, què passa, Remé? Quant de temps sense saber de tu? Com van les teves investigacions? Doncs no molt bé, Laia. La veritat és que amb tot lo mal que va l'economia ja no rebem ingressos de govern i gent que vol contribuir i no ens dona ni per pagar els rebuts de la llum. És un desastre i estàvem a un pas d'aconseguir una cosa important. Així ens costarà molts anys més aconseguir la nostra meta, la gran vacuna contra la malaltia. Oh, Remé, com ho sent? És tan important el que feu, però la gent no se n'adona. Si jo et puc ajudar en alguna cosa... Doncs sí, per això et cridava. Resulta que em comenta que en la teua falla tots els anys feu una obra benèfica. Si per favor enguany pogueres plantejar col·laborar amb ASEC Torrent, ells recapten fons per a la investigació de la malaltia. Em pareix bona idea, la veritat. Encara no teníem projecte per aquest any. No és que em puga aportar molt. Saps que ara tot el rotllo de la inflació, etc., els fallers no tenen ni un euro de sobre. Per a veure què se s'ocorre, per a recaptar fons. Deixa'm consultar amb el meu equip i et dic en un parell d'hores. A veure, equip, ens han demanat enguany col·laboració des del Centre d'Investigació contra el Càncer i ens sembla superbona idea. Ens han dit que si elegim com a beneficiari a ASC Torrent com a associació d'enguany, ells es faran arribar els fons que puguen recaptar i com a obra benèfica ens sembla superurgent i molt important col·laborar. És molt bona idea, però és veritat que ara als fallers li importen menys les obres benèfiques. No s'impliquen i per aquestes coses no solen respondre.
i després es gasten un munt de diners en samarretes falleres, blusós, mocaors, etc. I això, que l'economia no dona més d'ací. M'has donat una superidea. Aprofitant que als fallers això d'estrenar peces noves es rexifla, per què no dissenyem unes samarretes superxules? I així, amb el benefici de cadascun, podem recaptar un poquet més enguany. A mi tot el que siga d'estrenar m'encanta, però hem de pensar en un disseny que cride molt l'atenció. Lluís, si t'ocorre alguna idea? Vinga, anem allà, a veure com el dissenyem. Tot preparat per a crear. M'agradaria que tinguera una figura d'una fallera ben bonica. Sí, estaria bé, i un símbol que representi la causa benèfica, un llaç. I seria molt xulo també una cosa que simbolitze que junts podem amb tot. Es podrien representar per unes mans unides. Sí, com la foto dels nostres presidents infantils, Raúl i Álvaro. Meravellosa idea! I com no, una flama, simbolitzant el foc que tots els fallers tenim al cor, representant la nostra passió fallera. M'encanta! Ja ho visualitze. Va, Lluís, sorprèn-nos amb una de les teues creacions. Anem allà a veure què és. Ja tenim la nostra samarreta. Se l'ha presentat a la presidenta de l'associació i l'ha paregut molt bonica. Espero que tinga molt d'èxit. Ja he aconseguit que els nostres representants d'enguany ens facin una publicitat. Mireu, equip, com ha quedat? Jo lluite contra el càncer. Jo lluite contra el càncer. Jo també lluite contra el càncer. Jo també lluite contra el càncer. I si tu vols col·laborar amb nosaltres, compra la samarreta Junts Fem Falla. Aportaràs el teu granet d'arena a la investigació. I lluiràs una samarreta tan xula com la meua. Pots demanar-la amb l'escut de la falla o sense ell i encara que no sigues faller. I si eres faller d'altra comissió, cap problema, pots demanar-la també i enviar-nos el teu escut. Per una lluita units i perquè junts fem falla. Bo, amb tot preparat, ja crec que és hora de llançar-lo. Amb el que recaptem d'això i de les entrades dels gales del curt, esperem poder ajudar un poquet més enguany a la nostra causa benèfica. A la meva amiga Reme l'encantarà. Per poquet que puguem aportar una miqueta a nosaltres i una altra miqueta a altres tantes associacions, segur que podrem eixir endavant a la investigació contra la malaltia. Esperem que així siga i que puguem vendre molt la nostra samarreta, ja que més enllà de lluir-la, l'important és el projecte solidari que representa. En el nostre cor, el desig que aquests com altres projectes solidaris destinats a ajudar en la investigació de la malaltia del càncer tinguen èxit. Continuem lluitant. Junts ho aconseguirem.